Bona vesprada. El proper dijous, dia 24, la sostenibilitat, el mediament, la solidaritat, el compromís social serà protagonista a la Casa de la Cultura, i ho serà gràcies al quart fòrum local d'Almassora, un fòrum que té un rostre visible, un fòrum que té un impulsor, un promotor, que té un alma mater, i és Rafa Gallent, aprofitant el Dia Internacional contra el Canvi Climàtic, el nostre municipi, de la mà dels seus estudiants, tornarà a clamar per la necessitat de la sostenibilitat, de lluitar contra aquest canvi climàtic, d'impulsar mesures a tots els nivells, a nivell institucional però també a nivell individual, per a combatre aquest canvi climàtic. I el proper dijous, a partir de les 11 del matí, i ses mesures i ses fites, xicotetes fites que poden parecer poquet però que són un gran avanç, de la mà de cada un dels nostres estudiants, veuran la llum i seran una realitat en la Casa de la Cultura. Un quart fòrum del canvi climàtic que després ens explicarà millor Rafa Gallent, però que any rere any va agafant més magnitud, i bona mostra d'aquesta magnitud és que són molts els instituts, m'estaves comentant, de fora del municipi que volen sumar-se a este projecte. De fet, l'aforo de la Casa de Cultura i la Nació t'ha tingut que fer dir no a altres invitats. Això parla molt i molt bé d'aquest projecte, d'aquest quart fòrum local, al que, a més de l'alumnat de l'Institut Vila-roja, de l'Álvaro Falomir, del FP Cervantes i de la nostra benvolguda residència Vicent Viler Morellà, l'any passat ja van participar alumnat del Francesc Tàrrega de Vila-real, i enguany, com a novetat, també hi haurà alumnat del IES Jaume I de Borriana, en aquesta mostra palpable, en aquesta demostració clara de que aquest fòrum del canvi climàtic és un èxit i sobretot és necessari, i són cada volta més l'alumnat que vol sumar-se dins d'aquest gran projecte social que és Ciutat Feliç, que Rafa Gallent impulsa en Almassora per a posar llum davant d'algunes necessitats, davant d'alguns problemes, davant d'alguns condicionants que ens afecten en el dia a dia, i que a través de l'art, a través de la solidaritat, a través de lo social, Rafa aconseguís que la gent entenga la seva necessitat. Pues bé, dins d'aquest projecte integral de Ciutat Feliç, aquest dijous a les 11 del matí arriba el quart fòrum del canvi climàtic, i aquí millor per explicar-nos que tu, Rafa, te vas la paraula. Moltes gràcies, Vicent. La veritat és que està tot dit, només caldria afegir els dos pilars en els que anem a mantindre aquest fòrum. Cal dir que després de 4 anys ja hem aconseguit que sigui un projecte compartit en tot el recolzament de la gent jove en els instituts, en l'FP, i que n'hi ha molta gent que se fa càrrec de lo important que és aquest tema que tenim que tractar des de lo local. Per això n'hi ha un pilar fonamental, que és el tema de la neteja d'espais naturals, neteja de platges. Ja tindrem mostra d'unes accions que s'han fet al riu Millars. Això és molt important, donar-hi ese pas cap a l'acció, a banda de cap a la paraula. Ja hem rebut també vídeos i presentacions que recolzen de manera sistèmica tot el que tracta el tema de la sostenibilitat. Cal recordar que ahí va lligat el tema del medi ambient, però també el tema social, fonamental per a aquest equilibri amb l'economia, que sense dubte és la sostenibilitat. I si n'hi ha un eix inspirador, creatiu, que estem tirant d'aquest fil tot l'any, és el projecte La Vella i Vella Vella, que queda inspirat en el tema de l'apicultura ecològica, per la capacitat que té de sistèmica de connectar-ho tot. Necessitem mostrar i presentar idees que engresquen i que ens expliquen exactament el que estem vivint i com podem transformar aquesta realitat. Aleshores, en aquests dos pilars pensem que quede cobert enguany ixe quart fòrum contra el canvi climàtic. Moltes gràcies, Rafa. Només queda de nou donar-te les gràcies per estar darrere d'un projecte tan il·lusionant, tan engrescador i que tan s'arrela en la nostra societat i el nostre teixit associatiu com és Ciutat Feliç. Donar-te les gràcies per també impulsar esta quarta edició del fòrum, que any rere any, com hem dit abans, va creixent i va demostrant la magnitud d'un esdeveniment que involucra els nostres estudiants, aquells que sempre es diu són el futur però que són el present, i ho veurem també en aquestes accions que posaran a la llum en el quart fòrum del canvi climàtic d'Almassora. I no ens queda a tots els veïns d'Almassora
invitar-los a tots aquests esdeveniments, a tots aquestes fites, a totes aquestes propostes que naixen baix les paraules de Ciutat Feliç i el que ambiciona, és invitar a tots els almassorins a reflexionar i a entendre la necessitat de treballar el nostre entorn i de cuidar allò que ens envolta per a construir una Almassora més feliç per a tots. Moltes gràcies. Gràcies.